Ei! Hola! Tot el que jo soc, no? És també hi ha les meves absències, les persones que he estimat. Jugava molt sola de petita també i els meus jocs ja eren molt posar-me davant del mirall i imaginar que cantava o que era professora de música. Creuarem el mar enlloc de les fronteres ignorades i a la terra de tothom farem cap amunt somriure. Viure en un aire ardent on passen ombres mortes, no? On un baf de bestiesa omple tots els alens, on venen barrejats de temples sense portes els crits de les blasfèmies i el perfum de l'encens, i el fàstic de sentir insolemnement la brama de paraules sagrades en els llavis dels cucs, de tenir el cor blaït per un amor en flama i de callar-lo enmig de bacanals d'eunucs. I ara ve quan diu: tan gran era el pecat de la nostra esperança, llibertat, clam obscur i etern dels homes muts, et seguim orgullós exèrcit de vençuts amb una rosa al puny de cada llança, perquè fou vell combatre amb l'esperit massa alt i perdes un instant per un somni immortal. El Màrius reviu, no? Aquests versos reviuen, et fan adonar doncs, de la força, de tot el que, de com aquests versos ens curen, no? Perquè no ens faran callar, no? El viatge sense fi no comença si no saps que no hi ha demà ni ahir. I em sembla que la veu del Màrius no l'hem pogut sentir, la veu de la seva veu. I és una cosa de veus que m'he pensat, mira, m'agradaria sentir, no?, com era la veu del Màrius Torres. Somio un món millor en el qual tots siguem capaços de trobar-nos a nosaltres mateixos en essència i fluir.